És probable que no recordis el primer cop que vas venir. Però després de tants anys ja és com si ens coneguéssim de tota la vida. Hem salvat el món, hem viatjat juntes, hem estat a galàxies llunyanes, hem corregut per platges paradisíaques, per ciutats perilloses i per indrets increïbles. Hem rigut, hem plorat i fins i tot hem passat por. Perquè ens fem grans, perquè ens apassiona el cinema i volem que la nostra pantalla continuï sent el mirall dels teus desitjos. Per tot això, i per molt més, vine al Festival de Curtmetratges de l'Hospitalet.